de tots els alumnes de primer i segon i fem el muntatge d'un vídeo per a intentar motivar als alumnes. Bueno, espero que us agradi el vídeo. 3, 2, 1. Després d'esta xicoteta broma, així teniu part dels protagonistes, perquè n'hi ha més protagonistes, ara els veureu en el vídeo. Ara ja sense bromes ni res, així que anem a veure el vídeo, Moltes gràcies. ¡Hala! Que no sé si a esta hasta que le pegue. Pero ya, pero Bye. Tira de ahí. Ahora. Dos. Ante la cara. Era la última que me quedaba. Y cuyo. O sea que ya... Té poca sort.